Convertir el port de Barcelona en la terminal de contenidors més productiva del món és el compromís que ha pres el grup xinès Hutchinson en l'ampliació de la terminal Best, que funciona des de fa un any i mig al Moll Prat. L'ampliació suposa una inversió de 150 milions d'euros i esdevindrà la porta d'entrada de contenidors més moderna d'Europa. Unes millores tecnològiques que permetran moure fins a 40 contenidors l'hora, o dit d'una altra manera, els vaixells més grans, que porten fins a 14.000 contenidors, tarden menys de 12 hores en carregar o descarregar. L'acte d'inici de l'ampliació ha estat presidit pel director general de la filial xinesa, Artur Mas i Xavier Trias. L'alcalde ha destacat que aquest augment de la productivitat reverteix directament en l'economia de Barcelona. Aquesta terminal Best ha batut totes les expectatives. S'ha consolidat, doncs, com una terminal de prestigi internacional. Aquesta segona fase d'obres permetrà que el port de Barcelona es posicioni com el més avançat tecnològicament de la Mediterrània. Estem orgullosos de poder dir que la visió que vam tenir fa anys de construir una de les terminals de contenidors més avançades d'Europa no només s'ha complert, sinó que ha superat totes les nostres expectatives. De la seva banda, Artur Mas ha demanat a l'Estat que compleixi els compromisos establerts i que liciti les obres dels accessos ferroviaris alhora que ha reclamat més autonomia. Dret a decidir. Doncs a nivell del Port de Barcelona, el dret a decidir és el dret a poder prendre decisions autònomes per l'operació normal del que és una gran empresa, en aquest cas pública. Però el transport de mercaderies és només una de les àrees en què el port de Barcelona és capdavanter. S'ha consolidat com el primer port base en creuers d'Europa. Només l'any passat van passar per les instal·lacions 2,8 milions de creueristes.